la direcció de l'escola Elisenda de Montcada ens fa un encàrrec de poder a l'escola de la muntanya, l'escola de Bressol, de crear una zona ombria en el pati, degut a la calor que fa a l'estiu. Se'ns ocorreix de fer una espècie de pèrgola, dient-li pergolina, en la que els materials estan a càrrec de l'escola Elisenda de Montcada i nosaltres aportem dels plans d'ocupació, aportem el personal i petit material.